El Mallorca sortia amb la intenció de redonir una segona volta èpica, però el Villarreal es jugava les mínimes opcions d'entrar a Champions i ben prest demostrava que sortia a guanyar. Gol anul·lat per fora de joc de Guren. Però poc després arribava el primer, bona jugada dels groguets, i Cami posava el 0-1. A Manzano no li agradava el que veia, però el Mallorca reaccionava, bona passada de Jurado, i Aduriz no fallava. El partit continuava boig, ara tocava pegar el Villarreal. L'àrbitre assenyalava penal en aquesta jugada. Rossi agafava la responsabilitat i Moyà molt encertat aturava. Només dos minuts després, el Villarreal es refaia de l'errada i Llorente marcava l'1-2 i s'arribava al descans. Només començava la segona part, una altra vegada Llorente sentenciava el partit amb el tercer. Varela va estar a punt d'escurçar diferències amb aquest xut que pega el pal i en el 89 Huevo feia el 2-3, però ja era massa tard.